Hola, amants de l'art digital. Al ciberespai, el cos esdevé un dels temes més recurrents. Diversos projectes aborden temes referents a la constant intrusió en el món artificial de l'ordinador, per mitjà d'una mà virtual o d'un cursor que fa d'una tercera mà, i també temàtiques relacionades amb la telepresència, la telerobòtica o la creació de cossos virtuals. A la xarxa, el cos simbolitza les diverses interseccions entre el món virtual i el real. Es representa, es reinventa, es connecta i fins i tot s'altera físicament i virtualment. Esdevé arquitectura, un espai navegable. A Bodyscan, Iva Wolgemis, en col·laboració amb Chronopop, va digitalitzar el seu cos en directe i en tres dimensions per tal d'obtenir un doble virtual susceptible de ser habitat i explorat. Un doble que els internautes poden conèixer per dins i per fora en forma d'espai navegable de realitat virtual en seqüència d'esquemes a 2 bits, en vídeo i en diversos formats de pesos i de qualitats. L'autora va ser escanejada i digitalitzada totalment en l'exhibició de 1997 a Cyberware, Monterrey. Va consistir a escanejar el seu cos, necessitant traçar les coordenades de 285.000 punts. Posteriorment, la imatge va ser posada a disposició dels internautes. Ja no es tracta de crear un cyborg, sinó de recrear el seu propi cos en forma de dades. El codi resultant pren diversos formats, un dels quals és aquest projecte on l'artista reflexiona sobre la individualitat, la identitat i el clonatge. Treballa, doncs, a partir d'un material obtingut digitalment i el tracta com un jo extret d'ella mateixa. Aquest nou cos, com que no està identificat amb ella, s'ha de dotar d'informació per fer-se una identitat. També inclou un pla general del seu cos nu que es presenta com un maniquí en una plataforma sensible a les ordres de l'usuari que pot girar-lo i examinar-lo des de diferents perspectives i també trobar alguns punts actius que porten a una altra part del projecte que s'anomena In-Out Personal Information. La part seleccionada es mostra a un costat, mentre que a l'altra banda hi ha dades com mesures, números d'identificació, telèfon i passaport de l'artista, que d'aquesta manera consuma l'acte de publicar i ofrenar la seva intimitat al públic. El projecte Bodyscan s'inicia amb la imatge d'un cos en 3 dimensions sobre fons negre. La imatge frontal de l'autora en 3 dimensions té, a dreta i esquerra, una fletxa que permet donar al cos una volta de 360 graus. A mesura que el cos gira, apareixen un seguit de punts que són els accessos a través dels quals l'autora construirà la identitat del nou cos: el peu, l'espatlla, l'orella i l'esquena. Si entrem pel peu, Places i Have Been, escoltarem la veu de l'autora que relata els llocs on ha estat que apareixen escrits a la zona de la dreta i la freqüència amb la que hi ha estat. Ens indica que les més visitades són les zones d'Àustria, lloc de residència de l'autora, i altres indrets europeus per proximitat. Si entrem per l'espatlla, Things i Like, escoltarem l'autora recitant les coses que li agraden. Algunes d'aquestes coses estan escrites, com la visita a un centre comercial, l'autopista sud de San Francisco, els objectes transparents, el pit d'ànec a la taronja, el vol 805, l'helicòpter, les idees salvatges i les fantasies, el taronja i el groc, l'aigua, el desert i la sorra, els mapes, córrer pels carrers, els castanyers, les ombres, el silenci o el seu cendrer. Si entrem per l'orella, My Numeric Data,
la veu va indicar en els dígits que la identifiquen socialment, com ara el número de la Seguretat Social, del passaport, de la targeta de crèdit, del compte corrent bancari, del carnet de conduir, les mesures del seu cos, el número de telèfon o les seves contrasenyes. Si entrem per l'esquena, How i Spend the Day, la veu ens indica les coses que l'autora fa durant un dia qualsevol. S'aixeca a les 9, segueix una estona al llit pensant com es troba, imaginant coses i pensant sobre la feina. Va al lavabo i es renta les dents, es dutxa i es maquilla. Busca les seves ulleres i se les posa. Pensa quina roba li farà millorar l'humor, dona de menjar al gat, prepara te, obre l'ordinador per a llegir els correus, agafa unes galetes o pa amb formatge i s'ho endú a la feina. Treballa, la seva feina habitual és fer pàgines web. Menja molts xiclets. De tant en tant s'aixeca per mirar per la finestra o jugar amb el gat i finalment se'n va a dormir a les 2. Body Scan és un projecte que parla alhora de la pèrdua de la identitat que sent l'autora en ser digitalitzada i de la reconstrucció de la identitat a través de la publicació de com és, què fa, per on es mou i què li agrada. Wolgamis afirma: el meu objectiu és la investigació psicològica de les influències externes i internes que caracteritzen l'ésser tal com és. A través de la transferència del meu cos en múltiples formats digitals, puc tenir una imatge abstracta de mi mateixa i puc sortir de mi mateixa. He de trobar noves definicions d'identitat, trobar noves històries. L'autora ens mostra, doncs, com aquest nou cos, malgrat ser el d'ella, passa a tenir existència pròpia, a ser diferent del que ella és, i per tal de poder apropiar-se'l. L'ha de definir de nou, li ha de donar nova informació. Es tracta, doncs, d'una reflexió sobre el cibercos i la seva relació amb el cos real. Quan es representa un cos com una sèrie de dades modificables, s'experimenta la inevitable tentació de manipular la pròpia aparença, de perfeccionar-la, de jugar-hi i apropar-la a un possible jo ideal que s'apropi als models estàndards imposats per la publicitat i les convencions socials. Aquestes múltiples formes del seu cos corporal constitueixen diferents retrats o avatars de l'artista, cadascun amb la seva pròpia identitat, personalitat i història, exemplificant la maleabilitat del jo quan el jo està format per zeros i uns. Bodyscan, d'Iva Wolgamith, és un exemple contundent del qüestionament de la noció de cos virtual. La imatge del cos digitalitzat de l'artista cobra vida en la mesura que permet l'accés lliure dels visitants al seu interior. La transformació del cos en una zona topogràfica virtual, en un camp d'exploració, està d'acord, a més, amb els plantejaments postbiològics cultivats i propugnats per diversos artistes.